Benvinguts i benvingudes al pregó de la 175a Fira de la Candelera de Molins de Rei. Abans de començar, vull donar la benvinguda al nostre company, Enric Lluc, intèrpret de llengua de signes, que ens acompanyarà durant tota la ballada. Un fort aplaudiment. Gràcies, Enric. Doncs ara sí, un any més ens retrobem en aquest espai tan emblemàtic, el Foment Cultural i Artístic, per donar inici a una edició molt especial de la Fira de la Candelera. Però abans d'arrencar amb l'acte, des de l'Ajuntament i l'organització de la Fira, volem tenir un record per les víctimes dels accidents de tren que malauradament s'han succeït aquesta setmana a Gelida i Ademuz, Córdoba. Per elles i pels seus amics i familiars, demano un sincer aplaudiment d'escalf i suport. Gràcies en nom de l'Ajuntament. Tornem a la Candelera i a aquestes 175 edicions que han convertit aquesta fira en una de les més antigues i estimades del país. La Fira de la Candelera és molt més que una cita al calendari. És una celebració construïda al llarg del temps, generació rere generació. Gràcies a totes les persones que des dels seus orígens l'han feta possible. Pagesos i pageses, comerciants, expositors, entitats, veïns i veïnes que han contribuït amb el seu esforç i compromís a fer créixer la fira i a fer créixer Molins de Rei. Aquesta 175a edició vol ser precisament un homenatge a totes elles. Un reconeixement col·lectiu a una història compartida que ens parla de tradició, constància i d'estima pel territori. Però també de capacitat d'evolucionar i de mirar cap al futur, sense perdre l'essència. I el primer reconeixement el farem ara mateix amb aquest vídeo que hem preparat especialment per l'ocasió. Aquesta edició tan especial de la Fira de la Candelera s'ha construït amb una mirada àmplia i compartida, pensada per posar en valor la seva història, però també per mostrar la vitalitat i la capacitat de renovació que l'han fet arribar fins aquí. Aquests propers dies, la Fira ens oferirà activitats, exposicions i propostes que connecten passat, present
present i futur, i que ret en homenatge a totes les persones i sectors que n'han format part. Tot aquest programa és fruit d'un esforç col·lectiu i d'un treball organitzatiu intens i rigorós. I si hi ha algú que pot explicar-nos-ho amb coneixement de causa, és el regidor de Fira. Convido l'Ivan Mustieles a pujar a l'escenari. Gràcies, Júlia. Alcalde, regidores, regidors, membres del comitè executiu de Fira, molt bona nit a tots els que acompanyeu aquí al pregó de la 175 Fira de la Candelera. La 175 és una edició molt especial i per això m'agradaria fer un reconeixement a tot l'equip de Fira, que són espectaculars, un equip espectacular, i també als companys d'Expogestió que fan la tasca de forma impecable i us vull agrair la vostra feina i la vostra dedicació. També faig extensible aquest reconeixement als treballadors municipals que es posen al servei de Fira en aquests dies per fer possible la seva organització. Com comentaven, la 175a és una edició molt especial. És una edició històrica, que mira cap al passat i cap al futur. I també volem que aquesta edició sigui un reconeixement constant cap als nostres orígens, cap al Molins de Rei i cap a totes les persones que han fet possible que avui en dia arribem a la Fira i que en tingui tanta vitalitat i projecció. Agrair també als alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores que han liderat la Fira al llarg dels anys per la seva dedicació, la seva visió, el seu compromís. Han estat claus per arribar avui en dia i poder celebrar aquesta edició tan significativa. Quan vam començar amb l'equip a treballar aquesta edició, a pensar en el fil conductor, vam dir sempre molt clar que volíem que fos referència a la seva pròpia història, a la història de la Fira. Per això vam proposar, i al final és el fil conductor d'aquesta edició, que és Fira de la Candelera, 175 edicions de passió, de tradició, de passió i de futur. Aquests tres eixos són el cor del relat d'aquesta edició i els veurem en totes les activitats, esdeveniments, espais, experiències, etc. dels dies que veurem a la Fira. Parlem de tradició. La primera edició va ser el 1852, ja fa molt de temps d'això. En els seus orígens era una fira de tradició agrícola i de bestiar, que lògicament ha anat evolucionant, però sense perdre mai el seu vincle amb el món agrari, que continua sent un dels seus pilars identitaris. També per aquest motiu volem, com hem comentat, volem fer un reconeixement constant cap al sector agrari, la pagesia i també als nostres orígens, que han donat força i caràcter a la fira i continuen inspirant el seu futur. Després, jo crec que és moment de parlar del pregoner. El pregoner d'aquesta edició de la 175 Fira de la Candelera és el Jordi Hurtado, presentador actualment del programa Saber Ganar i Molinenc des de fa 23 anys. És un dels grans referents, uns comunicadors referents de Catalunya, del nostre país, i també la seva trajectòria l'ha convertit en un referent. Gràcies, Jordi. És un privilegi i un honor que siguis el pregoner de la 175 Fira de la Candelera. També volem comentar que cada any la Fira dona suport a un projecte solidari. Enguany, el projecte solidari que donem suport és l'Associació d'Infants, de suport als infants, que és l'entitat que organitza el Posa't la gorra a favor de FANOC. I ho farem com l'any passat. Amb la recaptació del Teatre de la Fira ho destinarem a aquest fi tan social, tan solidari i tan necessari que avui en dia. Ara parlarem de la Fira Convidada. Aquest any, en aquesta edició, la Fira Convidada és la Fira de la Puríssima de Sant Boi. És una fira històrica, també nascuda de la tradició, com nosaltres, ramadera i agrícola. Regidora, és un plaer i un honor que ens acompanyem en aquesta edició tan emblemàtica. I hem parlat de tradició, hem parlat d'edició molt especial, hem parlat d'una edició històrica i per això, des de l'equip de Fira, volíem redissenyar el logo de la Fira, d'aquesta edició tan sols. Però sí que és veritat que teníem com a objectiu mantindre l'actual logo, però incloent aquesta edició tan emblemàtica. El primer acte que van tenir a la 175a, tenim aquí al costat, és la presentació del cartell sobre aquesta obra creada per Josep Martí Bofarull. És un reconegut i estimat pintor molinenc amb una gran trajectòria tant nacional com internacional. Gràcies, Josep.
per aquesta obra tan especial i tan vinculada a la nostra història. Avui el podem veure aquí presidir l'escenari del pregó de la 175 Fira de la Candelera. I volia compartir diferents espais, diferents novetats que tenim en aquesta edició. Al final hem comentat que era una edició que no havíem pensat com un reconeixement, però també és una edició que li volem donar continuïtat al llarg del 2026. I com ho farem? Al març de la 175, cap al mes de juny aproximadament, Molins acollirà el 33è Congrés de Fires a Catalunya, un esdeveniment que situarà la nostra vila al centre del debat i la reflexió del model firal del nostre país. També, el 2026, a finals de desembre, serem la fira convidada de la nostra estimada Fira de la Puríssima, que això és un reconeixement a la projecció de la nostra fira més enllà del nostre municipi, més enllà del Molins de Rei. I també tindrem el llibre de la 175 edició. En principi aquest llibre ho hem pensat com una actualització de l'últim llibre publicat que va ser cap a l'edició 150. He parlat del llibre i també parlem del documental. Tindrem un documental de la 175ena, La Candelera en primera persona, que el presentarem el dia 26, dilluns, a la Sala Gòtica. I què més? M'agradaria parlar dels espais, del planter Innova. El planter Innova, si sabeu, va néixer el 2024 i amb l'equip hem pensat en donar un nou impuls en aquesta edició, aquest espai en aquesta edició. Tindrem dos estants, fins ara havia un dels estants donarem continuïtat a la presentació de projectes innovadors vinculats amb el sector agrari i el segon estant el que farem és trobarem una exposició interactiva vinculada amb l'agricultura i adreçada a tots els visitants de la fira. Aquesta exposició és Agricultura Molins de Rei, des de la tradició a la innovació. Més exposicions. A la granja de la fira, on mostra bestiar, tindrem una exposició a cel obert, recorregut històric de la Fira del Bestiar, que com diu el seu nom, seran moltes imatges amb l'origen de la Fira del Bestiar i la seva evolució al llarg dels anys. I continuem parlant d'exposicions. Aquestes dues molt vinculades amb la nostra pagesia. Tindrem l'exposició de la 175ena Fira de la Candelera, que és l'exposició a pagès, que la presentem demà mateix, el dissabte dia 24, i la tindrem fins al dia 22 de febrer a la sala d'exposicions de Can Vinyer. I la segona, els pagesos contra Franco, del Memorial Democràtic, que tindrem des del 29 de gener i la tindrem fins al 15 de febrer a la sala gòtica del Museu del Renaixement. I quan parlem de reconeixements, no ens podem oblidar, no podem deixar els expositors. Els expositors que cada any venen i participen a la fira. Farem un acte de reconeixement als expositors de més de 25 anys el divendres dia 30 a la primera planta de l'edifici del Molí. I trobarem més activitats, més novetats que anem descobrint aquests dies de fira. I abans d'acabar, voldria dir dues coses. Primer, tinc que presentar el següent vídeo que veurem un cop acabi la meva intervenció. És un vídeo que volem fer arribar, volem explicar el que estàvem parlant, aquesta visió al passat, al futur, com diu el nostre fil conductor, també aquesta passió i aquesta tradició. Esperem que us agradi molt i que afloreixin aquests sentiments, aquests records de la nostra estimada fira. I així, per acabar, us voldria convidar un any més a viure i a gaudir la fira. És un espai per compartir amb les persones estimades, amb els amics, amb la família, amb la nostra gent. També és un moment per fer encara més sentiment de pertinença a Molins de Rei, orgullosos de ser de Molins, orgullosos de la Fira de la Candelera. Que tingueu molt bona fira. Benvinguts i benvingudes a la 175ena Fira de la Candelera. Gràcies. Anàvem amb la família a esmorzar el dia de la fira. Anàvem als camps de Can Fises i era un punt de retrobament i el poder esmorzar un dia tranquils amb altra gent del sector. Els meus pares eren pagesos. Recordo que arribàvem super d'hora per poder aparcar. Quan venia amb la meva mare i amb la meva àvia i recorríem aquells carrers i sentia les olors de les espècies. Llevar-nos d'hora i anar a veure les meves parades preferides. Pues els últims anys que tenia el Garbí vaig disfrutar la Candelera molt. La botiga i llevar-me ja amb nervis el dissabte super d'hora. De petit
mon pare em portava a la Fira de la Candelera i veiem tot el que era la part agrícola. La gran nevada, que era molt petita, i jo estic allà amb una fotografia amb els pares i amb els tractors tots coberts de neu. Baixar amb la família, amb els teus pares, després amb els teus fills i ara quasi amb les meves netes. És un gaudi. Molta il·lusió, la veritat, ja en tinc ganes. Un sentiment de goig. Alegria i una mica d'angoixa perquè hi ha molta gent. La gratitud. Nervis i emoció. Que hagi arribat la fira i sentir-nos orgullosos de la fira que tenim. L'orgull del poble. Fer força entre tots els comerços. Que duri molts anys, tant la curadella com la fira. Que es mantingui durant molts anys amb l'essència i les arrels que té. Que no s'acabi mai. Que quan sigui gran pugui viure la fira tal com és ara. Que la fira no perdés la seva part essencial, la part agrícola i la part més tradicional. Que tingui continuïtat. Que totes les noves generacions segueixin inculcant aquesta forma d'unió del poble. Segueixi amb el mateix rumb i que segueixi sobretot la seva part agrícola del poble. Que no perdi el que és l'essència de la fira, però la modernitat és un camí que s'ha d'anar acceptant. Que no plogui, que no faci vent i que vingui força gent per disfrutar la Candelera, que és meravellosa. Doncs que sigui una continuïtat per sempre, per sempre. I aquesta 175a edició de la Fira de la Candelera també és una oportunitat per reforçar vincles i complicitats amb altres fires històriques del nostre país. Enguany ho fem amb la Fira de la Puríssima de Sant Boi de Llobregat, que ens acompanya com a fira convidada. Aquest és el cartell de la 79a edició de la Fira de la Puríssima de Sant Boi, celebrada el 2025. I aquest és el cartell de la primera, del 1947. La fira, com la nostra ciutat, té un passat agrícola. En els seus inicis es tractava d'una exposició anual de fruites i hortalisses organitzada per la pagesia local. Durant les següents dècades, el sector industrial i comercial, la ciutadania i les entitats locals van començar a col·laborar per donar-li un gran impuls i consolidar-la com la fira que coneixem avui. La Puríssima és una fira molt especial que té com a escenari els carrers de Sant Boi. Actualment hi trobem parades i pavellons comercials, un gran expositor d'automòbils, una àmplia oferta gastronòmica, la fira del vi i de la cervesa, concerts, activitats familiars, un mercat d'art jove que promociona el talent local i una exposició municipal dedicada al sector agrícola. A més, des de l'any 1965, durant els 3 dies de fira, es poden trobar a totes les pastisseries locals els padrins de Sant Boi. La darrera edició va comptar amb un total de 500 expositors, un recinte firal de 52.000 metres quadrats amb més de 4 quilòmetres de recorregut i més de 200.000 visitants de tota la comarca. Un impacte de més de 17 milions d'euros per l'economia local. Com veieu, la fira és un gran esdeveniment anual que dona la benvinguda al Nadal i que els samboians i samboianes sentim com a part essencial de la nostra identitat. Una fira que reflexa el que volem ser. Una ciutat dinàmica i vital, respectuosa amb els nostres orígens, però en constant evolució. Ens veiem el 6, 7 i 8 de desembre a la 80a edició de la Fira de la Puríssima. Demano que ens acompanyi a l'escenari la senyora Elisabet Latorre, regidora de l'àrea de ciutat emergent de l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. Un fort aplaudiment. Sí. Bé, doncs moltes gràcies. Primer de tot m'agradaria exposar la meva alcaldessa, que avui per un tema d'agenda no podia ser aquí, però ens acompanyarà el divendres que ve amb la inauguració de la fira, doncs no, aquest acte tan important que tenim el divendres que ve i que ens acompanyarà, així que cap problema. I segon, doncs agrair de veritat de tot cor a l'alcalde. Gràcies, Xavi, per convidar-nos. Gràcies, regidor i regidors
la tutora consistori, per convidar-los en aquest any tan especial. Jo crec que aquest any, el 2026, marca una data molt important a la nostra agenda, i és que jo crec que nosaltres ja fa molt de temps que som fires germanes, que tenim moltes coses en comú, però que arribi aquest 2026, que vosaltres feu aquests 175 anys i nosaltres també som la 80a edició, fer aquest vincle i poder compartir aquest any tan especial per nosaltres és molt important. Així que moltes gràcies, de veritat, de tot cor, i en nom de tot l'Ajuntament de Sant Boi, agrair sincerament que ens convideu a la fira. I evidentment, com ha dit el regidor, serà un plaer acollir-vos també al desembre quan fem la 80a edició de la fira. D'altra banda, també comentar, és cert que jo crec que som fira referent, la Candelera és la germana gran, són 175 anys, però són dates que marquen una fita molt important dintre del nostre calendari, de la comarca, i és que abarquem un període molt important, perquè al desembre la Fira de la Puríssima inaugura la seva fira, inaugurem la temporada del Nadal amb el 6, 7 i 8 de desembre, obre les portes al Nadal, i ara estem amb la Candelera que tanquem aquestes festes del Nadal. És per això que jo crec que és la millor manera de tancar les festes del Nadal, i és com la cirereta del pastís, o com diríem des de Sant Boi, la cirereta del fadrí, que tanquem amb aquesta fira tan especial de la Candelera, i que és tan important no només per vosaltres com a molinencs i molinenques, sinó per tota la comarca i jo crec que per tot el país, perquè de veritat són fires que acollim no només a la gent de la nostra ciutat, sinó que ja són fires que gràcies a aquesta reconversió, a aquesta innovació, a aquesta manera de fer, han anat evolucionant, com dèiem abans, del passat, al present i al futur de la fira, que això fa que siguin molt especials. I també posar en valor, ostres, és cert que som germanes també perquè tenim les mateixes arrels agrícoles, tenim les mateixes arrels que hem sigut preservar, que era molt difícil preservar aquelles arrels agrícoles, conservar tota aquella zona del planter, la zona pagesa, treballar amb el comerç local, que és el que fa també fort la fira, treballar amb les associacions, amb la cultura, amb els joves, amb les famílies, que sigui una fira, com és la Candelera, que sigui una fira per tothom, que sigui per tothom, intergeneracional, i que es pugui gaudir durant els 3 dies que dura la fira, i a tothom. Jo crec que això és el que fa l'èxit de la fira. I el vídeo que he posat abans em fa molta gràcia, perquè nosaltres, quan parlem de la Fira de la Puríssima, jo crec que aquí també som germanes d'això, i és que quan tu a la gent li preguntes què és per vosaltres la fira, ha sigut el mateix. Els molinencs i les molinenques també diuen el mateix, la fira és el punt de retrobament. És el que ens arrela a la nostra ciutat, és el que fa orgull de ciutat i és el que fa que projectem les ciutats cap al país, cap a la comarca i cap a tot el territori. Així que molt d'orgull d'estar aquí avui a la vostra fira, perquè de veritat que sigui una fira que continuï evolucionant i sobretot que continuï arrelant i que sigui un lloc d'espai d'aquests retrobaments de generacions que van a la fira, que abans anaven amb els pares, que anaven amb els amics, que van amb els avis, que sigui aquesta fira intergeneracional que arriba a tot arreu i que crea records de ciutat, que és el més important. Així que res més, donar-vos de veritat les gràcies de tot cor i que tingueu molt bona fira de la Candelera, de veritat. Gràcies. I el regidor de fira per lliurar-li un obsequi institucional. Un fort aplaudiment. Gràcies, Elisabet. Ara sí, un fort aplaudiment. Gràcies, si us podeu quedar, sisplau. I en una edició com aquesta, gràcies Elisabet, no podíem deixar passar l'oportunitat de fer un reconeixement molt especial. Un homenatge a les persones que des de la responsabilitat política i la gestió pública han
han tingut cura, han fet créixer i han projectat la Fira de la Candelera al llarg de les darreres dècades. Des de l'any 1979 fins avui, diferents alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores han assumit aquesta tasca amb dedicació, compromís i estima per una fira que és patrimoni col·lectiu de Molins de Rei. Algunes d'aquestes persones ja no són entre nosaltres, però el seu llegat continua ben present en tot el que avui celebrem. Ara diré els noms de totes aquestes persones. Demano un fort aplaudiment per elles i les que estiguin aquí al foment, que s'aixequin i pugin a l'escenari per rebre un obsequi institucional. Senyora Antònia Castellana, alcaldessa del 1979 al 1977, que ha exposat la seva assistència per motius familiars. Senyor Casimir Boi, alcalde del 1987 al 1991. Senyor Josep Janés, alcalde del 1991 al 2002. Senyor Ivan Arcas, alcalde del 2002 al 2003 i del 2005 al 2011. Senyor Víctor Puntas, alcalde del 2003 al 2005. Senyor Xavi Paz, alcalde del 2011 al 2013 i del 2019 fins a l'actualitat. Alcalde del 2013 al 2019. Senyor Julià Canals Maimó, regidor de Cultura de 1980 al 1987. Senyor Josep Barba, regidor de Fira del 1991 al 1993. Em comenten que falta el Ramon, alcalde del 2019. Sisplau. La senyora Genoveva Català Bosch, regidora de Fira del 1994 al 1999. El senyor Jordi Tomeu Nicolau, regidor de Fira del 1999 al 2003. El senyor Joaquim Martí Maiol, regidor de Fira del 2003 al 2007 i del 2011 al 2015. El senyor Pep Puigdemont i Troiano, regidor de Fira l'any 2020, que ha exposat la seva assistència per motius familiars. I el senyor Ivan Mosqueles Pozo, regidor actual de la Fira de la Candelera. Des de la responsabilitat i el servei públic, a fer possible que avui puguem celebrar 175 edicions de la Fira de la Candelera. Ara farem una foto de grup, un fort aplaudiment per tots ells. Tenim la foto? Perfecte. D'acord, doncs, moltes gràcies, ja podeu anar baixant. Un fort aplaudiment. Gràcies a tots. Moltes gràcies i felicitats a tothom. Moltes gràcies. D'escoltar el Parlament de l'alcalde de Molins de Rei, el senyor Xavi Paz. Moltes gràcies, Júlia. Alcaldes, i també una salutació molt especial a l'alcaldessa que no ha vingut, l'Antoni, que va enviar un missatge molt carinyós, de veritat, excusant-se avui. Regidors de Fira, també, portaveus, regidors i regidores, membres del comitè de Fira,
regidora de Sant Boi, amiga Elisabet Latorre, membres del Foment, que ens acolli un any més, fills adoptius que esteu a la sala, Lluís Posada i el Tomàs Alcoberro, amics i amigues, molt bona nit, molt bon capvespre en aquesta pregó de la 175a edició de la Fira Candelera, que com jo resumiré les paraules que també han dit els que m'han precedit, tanta il·lusió ens fan avui. La meva intervenció avui girarà a l'entorn de 5 paraules: agraïments, reconeixement, tradició, il·lusió i futur. Primer de tot, un agraïment molt especial per molta gent, però deixeu-me significar-ho avui en primer lloc a la primera persona que enguany va acceptar el repte de posar imatge a la Fira de la Candelera de la 175a edició, en Josep Martí Bofarull. Gràcies, Josep, per acceptar aquest repte, que crec que a més ha caigut també aquest any i que ha provocat, més enllà de l'adquisició de l'Ajuntament d'aquest patrimoni cultural, que tinguem aquesta imatge enguany d'aquesta fira i que haguem rebut propostes del tipus, que no ens havia passat mai, de si anàvem a fer samarretes, entre altres coses, amb aquest cartell, potser ens ho hem de pensar. Agraïments també a tota la gent, com ho ha dit el regidor, i jo també m'hi vull afegir, que fa possible la fira. És molta gent. És molta gent de la casa, és molta gent, evidentment, que hi treballa setmana rere setmana pensant, dissenyant, ideant la Fira Candelera, però jo també avui ho vull significar amb tots aquells professionals i tots aquells voluntaris que hi treballen molt durant les setmanes i mesos previs i sobretot hi treballen molt al cap de setmana per mantenir la seguretat, per mantenir la logística del cap de setmana i que fa que nosaltres puguem gaudir dels carrers i de les places de Molins de Rei. Em refereixo als agents de la policia local, a les brigades de l'Ajuntament, a les brigades de neteja, a la gent de l'ADF, a la gent de la Creu Roja, a bombers, que també es coordinen, a Mossos d'Esquadra i també, evidentment, als agents, als voluntaris de protecció civil. Sense ells seria impossible fer la Fira Candelera. Si parlem de fira, com dic, parlem, evidentment, d'agraïments, també parlem de reconeixement. Jo crec que el reconeixement avui és unànim per tots els que han fet possible fer la Fira Candelera al llarg dels 175 anys, que l'han fet créixer, que l'han fet evolucionar, que han incorporat nous sectors, que en el seu moment, a més, per exemple, ara fa 46 anys, van pensar que la fira, més enllà de mantenir la seva tradició agrícola i ramadera, podia incorporar la primera fira de vins de tot Catalunya. També ho van fer possible ara fa 46 anys. A tota aquesta gent, expositors, responsables, firaires, veïns, professionals, que no només han construït un esdeveniment, els hi devem la forma de ser de Molins de Rei. I com recollia el vídeo, els hi devem un dels motius, per no dir el que més, motiu d'orgull de pertànyer i de ser de Molins de Rei. Però deixeu-me significar aquest reconeixement en 6 persones. L'alcalde Joan Àngel Pigüell i els regidors Vicenç Castellví, Francesc Rodon, Josep Selva, Miquel Degà i Pau Casas. Són el que ens consta en el primer acte de ple de 1851, concretament l'1 de maig del 1851, que van acordar mirar el futur. Van acordar en un moment de canvi de transformació, en un moment que s'havia decidit que la segona línia de trens de Catalunya seria la línia entre Barcelona i Molins de Rei. I el que van acordar és demanar a l'Estat l'autorització de fer 2 fires. La fira del 2 de febrer, la Candelera, i la fira de la Pasqua de Pentecostés. La fira es va fer el 52, la primera edició. És veritat que sense reconeixement, perquè el decret de l'Estat no va arribar, no es va aprovar fins a la tardor del 1853. Per tant, el que podem dir és que coincideix la primera fira legalitzada i autoritzada amb l'arribada del ferrocarril el 1853. Però jo parlava d'un municipi que, permeteu-me, que sabeu que també m'agrada la història, recollia una altra dada que jo desconeixia fins aquests dies. Una altra dada que és que jo ja era en un municipi que estava en transformació, en un municipi que havia tingut el canal de l'Infant el 1819, el pont de Carles III, però que, a més, ja havia rebut l'autorització per tenir un mercat setmanal el 1269. Per tant, reconeixement especial a tots els que han fet gran la fira, però reconeixement també a aquells que van proposar la idea de tenir aquesta fira que ens ha permès arribar fins aquí.
Parlar de fira, com s'ha dit, també es parla de tradició. No em repetiré amb les exposicions, perquè el que podem també és escoltar el Jordi Hurtado i ja ho ha dit el regidor. Tenim exposicions excel·lents de la fira que parlen del món de la pagesia, que parlen de la terra, que parlen del pagès. Jo sí que en aquest apartat, i per tal de fer honor a la tradició, el que sí que vull reclamar des d'aquí és que veiem actualment com el món de la pagesia, el sector primari, està en ebullició. Està absorbint els canvis com a societat que estem experimentant a una velocitat vertiginosa. El que demano des d'aquí és que som nosaltres també els responsables de donar futur al món de la pagesia, per apostar pel molt bon i gran producte de proximitat que tenim al nostre municipi i a la nostra comarca. D'aquesta manera segurament els garantitzarem un futur a ells i permetrem, entre altres coses, tenir eines també que ens cuidi el territori i que no només ens en recordem de com cuidem el territori el mes d'agost o el mes de juliol. Cuidem-lo durant tot l'any, que és la nostra responsabilitat, apostant pel que va ser la tradició de la fira, que és el món de la pagesia, el món de la terra, que podreu veure de forma excel·lent en l'exposició que demà us demostrarem i inaugurarem a la sala Can Ametller. Però permeteu-me també aquí tenir un altre record per 6 persones. Si parlem del món de la pagesia, parlem d'un dels grans problemes que té el món de la pagesia, que és la manca de relleu. I els darrers, parlo només 4 anys, hem tingut el traspàs, ens han deixat gent que va treballar molt pel món de la pagesia, patrons, la majoria d'ells de la Fundació Agrària, que hi participa també en la Fira Candelera, i són, per ells, vull també tenir un record. Ens han deixat sense relleu, són el Jaume Garriga, el Josep Canals, el Miquel Olivella, el Jaume Roca, traspassat recentment, el Josep Zaragoza i en Joan Baqués. Un fort aplaudiment per tots ells. És agraïments, és reconeixement, és tradició, també és il·lusió. Us convido que aquests dies, els que ja portem més fires a la Candelera a l'esquena, recuperem aquell infant que vivia les primeres fires. Jo les puc explicar amb aquella mostra de cavalls que hi havia al restaurant Esteve, que molts de vosaltres segurament us en recordareu. La meva forma de viure-la també era veure aquella exposició i demostració d'aquells monstres del motor que tot just havien acabat el Dakar i s'exposaven aquí on ara hi ha pisos. Però cadascú pot recuperar l'essència de la il·lusió, l'essència de la seva fira, amb les trobades, amb els esmorzars i els dinars de forquilla, acollint a tots els amics que venen per la fira perquè saben que tenen una data ineludible, el primer cap de setmana en visitar Molins i trobar-nos amb tots ells, en omplir-nos i retrobar-nos en els carrers de Molins. Convido a que visquem aquesta fira amb la màxima il·lusió. I per últim, convido també a veure, com diu el lema d'aquesta fira, el fet de veure la fira en futur. La fira en futur en el que el regidor ha estat una mica modest, s'ha deixat algunes coses que jo ara complementaré. Aquesta fira vol ser no només una edició que acabi el 2 de febrer, sinó una edició que hem de viure i tindrem l'oportunitat de viure al llarg de l'any. El mes de maig tindrem una trobada a nivell català del que seran els agents i els tècnics que treballen a les oficines de turisme. El mes de juny, s'ha dit, tindrem el Congrés de Fires de Catalunya, un reconeixement de qui són el major congrés d'experts en organitzar fires de Catalunya que vindran i els acollirem a Molins de Rei. Però també al mes de l'entorn de la tardor tindrem una efemèride que succeeix aquest any, que és el 450 aniversari de la mort d'en Lluís de Requesens. I també celebrarem, com a motiu d'aquesta efemèride, un congrés que parlarà de la transició de l'època de la feudal a la modernitat i que farem a la Sala Gòtica amb els millors i més prestigiosos historiadors a l'entorn de la figura de Lluís de Requesens i de la realesa, en aquest sentit, europea. I si parlem de futur de fira, també hem de parlar i hem de començar a pensar en nous espais. Us convido a gaudir la Fira de Vins on s'ubicarà aquest any. Serà l'última edició que podrem gaudir a la plaça Llibertat i serà per un bon motiu, perquè abans de l'estiu esperem començar la construcció dels nous habitatges de protecció oficial que vindran a la plaça Llibertat. I com sempre, el que haurem de pensar és com la fira evoluciona, com conquereix nous espais, com es modernitza i també hem de convidar-nos, hem de
apel·lar-nos tots plegats a que, més enllà dels nous espais, la fira també sigui sensible a les noves dinàmiques econòmiques, socials, de futur. Per veure, en definitiva, el que ens demanava la gent que oferia el seu testimoniatge de la fira en primera persona. Que la fira mantingui la seva essència i que tingui capacitat d'evolució. Que no canviï i que ens faci sentir orgullosos de la fira. I segur que de tot això que us acabo de parlar ens parlarà molt i molt bé un molinenc d'adopció. No anomenat formalment encara, però un molinenc d'adopció. Gran comunicador, amic i que sempre que pot, i això li he d'agrair jo també com a alcalde, quan va i des de la seva feina posa en relleu les entitats, les persones i la societat de Molins de Rei. Agraeixo, acabo com he començat fent un agraïment a qui va acceptar també el repte de fer el pregó de la 175a edició, el comunicador, molinenc i amic Jordi Hurtado. Endavant, gràcies. I ara arriba un d'aquells moments especials del pregó, el moment d'escoltar una persona que, sense exagerar, ha estat present a la vida de moltes generacions, sempre amb serenor, rigor i aquella manera tan seva de fer que el temps sembli passar una mica més lent. El pregoner d'aquesta 175a Fira de la Candelera és un professional amb una trajectòria extraordinàriament llarga i estimada pel gran públic. És presentador i actor de doblatge en català, conegut per diversos concursos de televisió, especialment per Saber i Ganar. Però avui el volem destacar sobretot perquè és veí de Molins de Rei i perquè forma part també d'aquesta comunitat que fa possible la Fira any rere any. Senyores i senyors, amb tot l'afecte i el reconeixement que es mereix, donem la benvinguda al pregoner de la 175a Fira de la Candelera, Jordi Hurtado. Moltes gràcies, Júlia, moltes gràcies, alcalde Xavi Paz, regidors, regidores, tots els alcaldes, des del primer que vaig tenir, l'Ivan, me'n recordo perfectament, quan vaig arribar aquí a Molins, que vas firmar, perquè poguessin posar els maons, els totxos. Moltíssimes gràcies a tots, és un plaer estar aquí aquesta nit. Bona nit, amics, molinencs, molinenques, autoritats. És un gran honor ser el pregoner de la Fira de la Candelera en la seva 175a edició. Sens dubte, una fita molt important, com han dit ja m'han trepitjat bastant, el regidor de Fira, que passa és la Fira, clar, l'Ivan, els Dieles, i el senyor alcalde, m'han trepitjat bastant la historieta que explicaré, però és normal, clar. Doncs sí, 175 edicions de tradició, de passió i futur. La temàtica d'enguany fa referència a la pròpia història de la Fira, que se celebrarà, com ja sabeu, els dies 30 i 31 de gener i el proper 1 de febrer. Vull destacar en aquest inici l'extraordinari cartell, com han dit les persones que han parlat abans. Aquest cartell de la Fira d'aquesta edició. Com ja sabeu, tenim el goig de veure per tots els carrers, ja el veiem, els carrers de Molins, l'obra que està aquí de l'artista molinenc admirat Josep Martí Bofarull amb gran reconeixement internacional. En les seves pròpies paraules, del Josep, l'obra incorpora diversos elements que reforcen el caràcter agrícola, comercial i industrial de la Fira. Un caràcter que ha sabut mantenir-se, renovar-se i transmetre a les noves generacions al llarg de tots aquests anys. He dit que és un gran honor ser pregoner de la Fira de la Candelera i més no sent nascut a Molins de Rei, sinó a la veïna població de Sant Feliu de Llobregat. És per això que us vull demanar disculpes per les meves mancances en els coneixements fidels i que intentaré esmenar amb bona voluntat i amb la millor de les predisposicions per viure el que és per mi realment un moment únic i inoblidable. Aquest 2026, com ja s'ha dit, ja faré 23 anys que visc, puc dir, que vivim a Molins i em sento ben acollit, com un molinenc més,
Això fa que passejar per els seus carrers i rebre aquest efecte et faci estimar la vila, les seves tradicions i la seva gent. I quan arriben moments tan especials com, per exemple, la Festa Major de Sant Miquel o ara la Fira de la Candelera, et sentis realment orgullós, amb sentiment de pertànyer a un col·lectiu tan especial i a la vegada tan autèntic. Abans de parlar dels meus primers records de fira, voldria fer una ullada al calendari, perquè aquest 2026 significa una edició carregada de simbolisme, d'història i de futur per Molins. Ja l'alcalde ja ha fet algunes referències a aquestes efemèrides. 2026 té diverses efemèrides a part de celebrar aquests 175 anys. Atenció, enguany celebrem 40 anys, ara, aquest mes de gener, 40 anys de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea. Llavors, recordeu, Comunitat Econòmica Europea, la CEE, data significativa, sens dubte, per molts expositors de la fira. Aquest gener es compleixen 50 anys de la mort de la gran escriptora de misteri Agatha Christie. A l'agost d'aquest any, farà 90 anys de l'assassinat de l'escriptor i poeta Federico García Lorca, tan lligat a la figura de l'actriu molinenca Margarida Xirgu, que va estrenar moltes de les seves obres més importants i van mantenir una notable amistat, com sabeu. El 10 de juny es commemoren 100 anys de la mort d'un gran artista, de l'arquitecte Antoni Gaudí. I fixeu-vos-hi, nascut precisament el 1852. I per cert, què passava al món aquell any, mentre Molins celebrava la seva primera Fira de la Candelera? Doncs atenció, per exemple, el 5 de febrer a Sant Petersburg, Rússia, s'inaugurà el Museu de l'Hermitage. 25 d'octubre de 1852 a Barcelona arriba la llum elèctrica. Al desembre, als Estats Units, guanya les eleccions el demòcrata Franklin Pierce. Una alegria, un demòcrata. I al mateix mes, Napoleó III és nomenat emperador dels francesos. Així estava el món. Vull destacar l'excel·lent llibre de Francesc Santolària Torres sobre els 150 anys de la fira, que ha estat, per mi, una bona eina per documentar-la. Així us podem imaginar una mica com era el món en el moment en què els molinencs treballaven, com deia abans l'alcalde, als camps de la vila i la comarca, practicaven alguna activitat comercial, artesanal o industrial o anaven en carro a vendre a Barcelona. El moment en què, com ha dit el Xavi Paz, 6 membres de l'Ajuntament i 10 grans contribuents demanaren amb una sol·licitud oficial a la reina Isabel II la concessió de 2 fires de caràcter anual, una per al 2 de febrer, dia de la Candelera, i l'altra per la Pasqua de Pentecosta. Com s'ha dit, la resposta no arribà mai a la vila. Però 16 mesos després, al setembre de 1853, un reial decret atorgarà als ajuntaments la capacitat d'establir fires i només calia comunicar-ho al governador de la província. Llavors, a Molins, imagineu-vos, vivien menys de 2.000 persones, xifra que va créixer ràpidament. Sabem que 2 mesos després de la sol·licitud, el govern civil s'adreçava als ajuntaments dels municipis dels voltants per informar-se de les condicions de la vila que proposava 2 fires. Les edicions de 1852 i 1853 esdevingueren sense que hagués arribat el permís oficial. El primer dia de la Candelera, després de la sol·licitud, passà a la història per un fet insòlit. Atenció, perquè de tot això que us estic explicant, després faré preguntes, Sí, jo no puc evitar. És que si no fem aquí una mica de saber i ganar, això... Així que aneu, si voleu apunteu o memoritzeu tot el que estem dient, Ho preguntarem, Farem una mica un concurs. Atenció, un fet insòlit, imagineu-vos, era el 2 de febrer de 1852. El sacerdot Martín Merino
intentar apunyalar la reina Isabel II al pit amb un punyal, mentre es dirigia, la reina no ell, a la capella del Palau Reial. La reina es recuperà en 2 setmanes. El sacerdot ja no es va recuperar mai, el van ajusticiar. El cap de govern era aleshores Juan Bravo Murillo, de línia moderada i conservadora. El 26 de novembre de 1854 arribà el tren a Molins. L'arribada del ferrocarril va revolucionar el transport a la vila. La Fira de la Candelera va beneficiar-se enormement de la inauguració de la línia fèrria Barcelona-Molins, com ha dit l'alcalde, que va facilitar l'accés de visitants i expositors d'arreu. La millora en la infraestructura de transport va contribuir a l'expansió i consolidació de la Fira com un esdeveniment de referència a Catalunya, augmentant l'afluència i diversitat d'expositors i afavorint el seu creixement durant les dècades següents. I ara, atenció, vaig a fer un salt en el temps per fixar-nos sortadament en l'actualitat. Un article que he trobat remenant i remenant el Viu Molins i que denuncia precisament en referència al tren. L'esperada remodelació de l'estació, millora que hauria de garantir l'accessibilitat de totes les persones, un greuge per la vila i els seus habitants que continuen esperant una estació digna i accessible per als estàndards de mobilitat del segle XXI. I jo afegeixo, si no que li preguntin al Nandú, per exemple, amb tots els problemes que es troben per desplaçar-se a Barcelona. Quines aventures ha de passar? Aquesta setmana, dissortadament, els trens han estat protagonistes de greus accidents, com sabeu tots, tant a Ademús, a Còrdova, com a Gelida, i des d'aquest pregó, com s'ha fet abans, tota la nostra solidaritat amb les víctimes i les seves famílies. En una setmana absolutament complicada per la xarxa de Rodalies, per les comunicacions, i sortosament ja sembla que demà s'obrirà l'AP7. I torno a la història de la Fira. Ara, 1912, per primer cop la celebració de la Fira 3 dies, ja que aquell any la Candelera era divendres i les activitats es podien perllongar fins diumenge. A més, fou, atenció, la primera vegada en què onejà la senyera al balcó de l'Ajuntament. Aquell mateix any, si miràvem el Diario de Barcelona, incloïa en la seva portada el nom de l'actriu nascuda a la vila, Margarida Xirgu. Un empresari de Buenos Aires li ofereix un contracte per actuar a Sud-amèrica. Comença la seva carrera internacional. La Fira de la Candelera ha vist passar la República, la Guerra Civil. Diari La Humanitat, 6 de febrer de l'any 1938, plena guerra. Un anunci aparegué durant 6 dies, deia: visiteu la Fira Comercial de Molins del Llobregat. Ben diferent era l'anunci l'any 1945, en plena postguerra. Los días 3 y 4 se celebra en esta villa la tradicional Feria de la Candelaria, que tanto renombre tiene en la comarca. Visítenla. La Fira va veure també la riuada del setembre de 1962. Alguns firaires van perdre els planters preparats per la Fira. Aquells anys 60, Molins va viure la celebració de la, aviam si la recordeu, Semana del Nuevo Cine Espanyol. La recordeu alguns, oi? Els boomers segur. Tot un esdeveniment cultural i social que acompanyaria la Fira durant diversos anys. Es podien veure els darrers treballs de directors com Rovira Beneta, Mario Camus, Juan Antonio Bardem, Carlos Saura, Buñuel, etc. Una gran desfeta va afectar la Fira. Era l'any 1972. Part del pont de Carles III, pont de les 15 arcades, es va enfonsar. Després d'aquella riuada de la nit del 5 al 6 de desembre anterior. Molins va perdre tot un símbol. El nou pont no s'inaugurà fins al 19 de febrer. Molts recordareu aquella passarel·la militar construïda d'emergència i aquelles pedres innumerades. Me'n recordo venir des de Sant Feliu per veure allò que es va fer i que no va tenir solució.
La fira de 1980 fou la primera fira dels ajuntaments democràtics. Pocs dies abans de les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, que es van celebrar el 20 de març. Com hem enumerat abans, Antònia Castellana del PSUV ocupava l'alcaldia. Un fet històric, la primera alcaldessa de la història de la vila. Oi, Genoveva, que també hi eres? I aquí al Foment, atenció, actuà Lluís Llach l'1 de febrer. Vull recordar en aquests moments, com s'ha fet abans, el Jaume Garriga, regidor en aquell moment, regidor d'aquell ajuntament, i que enguany el Premi del Planter portarà el seu nom, el nom de Jaume Garriga, i també s'inaugurarà, com sabeu, un espai a la granja que portarà el seu record, el seu nom. El 1981, la fira, amb un Adolfo Suárez dimitit i a prop del 23F, va viure la nova etapa de Ràdio Molins de Rei, inaugurada aquella fira com a nova emissora municipal. Haig de dir que com a molinenc i professional amb els orígens radiofònics, la ràdio, per mi, estimadíssima, és una gran eina de comunicació propera als ciutadans i que implica molts d'ells en els seus programes. Aquest mateix matí he pogut parlar amb l'Oriol Romeu, tal com he fet molts anys, moltes vegades a les entrevistes que ha fet en l'estand de la fira. I la cita anual amb la gala dels premis de la ràdio és sens dubte un dels esdeveniments socials que val la pena viure. Es viu Molins, es viu ciutadania. I per cert, rebre l'any 2012 el Premi Ràdio Molins de Rei de Comunicació Miquel Armengol va significar un moment d'agraïment, de poder promocionar, com dèiem abans, sí, el nom de Molins de Rei en el programa, en el saber i ganar arreu. I recordar també, evidentment, el company desaparegut que tant va fer per consolidar la ràdio de proximitat. El gran recordat sempre Miquel Armengol. Els records que tinc de les meves primeres visites a la Fira de la Candelera són de venir amb els meus pares des de Sant Feliu. I com deia el Xavi Paz, veure aquells cavalls allà, efectivament. Aquell restaurant que després va desaparèixer i que tantes vegades hi anàvem, no? A Cal Esteve. Llavors encara es podia aparcar en algun lloc. Recordo que el meu pare venia amb el cotxe. Sí, això ara no és impossible. Jo sempre dic que quan arriba la fira gairebé un dia veurem cotxes dalt dels arbres. És espectacular. Veus allò cap a Papiol, cotxes per aquí, per allà. La gent el deixa a Papiol o a pallejar i ve. I torna, i va al planter, i va allò fins allà, fins a Papiol gairebé. És espectacular, és increïble. I ara ja, des de l'autopista ja han de posar, oi, impediments, perquè s'aparti tota l'autopista també, no? El mural, etc. Amb les meves filles fèiem servir el tren del que hem parlat abans i que esperem que ja tot vagi millor la propera setmana. Sí, perquè era, evidentment, la tranquil·litat, la comoditat, una sola parada i poder gaudir de la visita, la passejada per al planter i els estants de les diverses especialitats gastronòmiques que les encuriosia i així coneixien elles com era la seva vila veïna i que poc temps després resultaria ser també la seva. I atenció, perquè crec que això de ser molinenc, d'alguna manera, m'has deixat aigua, oi, l'alcalde? Gràcies. Estava predestinat. Sí, ara us ho explico. Em podeu parlar, si algú vol mentre es va explicar alguna cosa. Clar, això de xerrar tant, D'alguna manera estava predestinat, això de ser moliner. Us explico. Fa molts anys, jo era un jove locutor de Ràdio Barcelona i estava un dia presentant un acte a Sant Feliu. I em va saludar un senyor i em va mostrar el seu DNI. Caram. Sorprenentment, em vaig sorprendre molt perquè es deia igual que jo, nom i 2 cognoms. Atenció, Jordi Hurtado Torres, veí de Molins, sí, aquí de Molins, a Sant Bartomeu de la Quadra. I al venir jo a viure a la vila, es van produir moltes anècdotes, moltes confusions per la similitud nominal, clar.
algunes de les anècdotes que el pobre Jordi i la família Antònia Oi veu haver de suportar són aquelles trucades d'Argentina, de Xile o de Paraguai o de qualsevol país de Sud-amèrica amb els canvis d'horari a les 4 de la matinada perquè volien queixar-se d'alguna pregunta que havia sortit en el programa. I llavors, com que sabien que jo vivia a Molins, buscaven Jordi Hurtado Torres, Molins de Rei i trucaven. El de Sant Bartomeu. Sí, bon. Hem mantingut una molt bona amistat amb ell, amb la família, Antònia, que avui està aquí amb nosaltres, amb la Gemma, i ostres tu, sempre recordarem el Moreno. Un aplaudiment per recordar-nos. Quan vaig iniciar-me professionalment a Ràdio Joventut de Barcelona, amb 18 anys, jo tenia un cap a l'oficina on treballava, jo en aquell moment compaginava, no? Treballava a l'oficina, però jo volia deixar l'oficina, jo com a l'Ibáñez, no? Que deia, jo queria dejar l'oficina, no? I anar a la ràdio, estava començant allà a la ràdio. Jo tenia un cap que era de Molins, una persona increïble. Vaig tenir la sort de treballar amb el Josep Maria Pubill i Benages. Ai, vinga, va, aguanta. Va ser una època extraordinària. Sí, perquè, clar, és que ella em va ajudar en aquells inicis. Clar, jo no tenia carnet encara, llavors m'acompanyava amb el seu cotxe amunt i avall. I tant anàvem un dia, imagineu-vos, a entrevistar Lluís Maria Xirinats a la porta de la presó Modern, perquè ja sabeu que demanava amnistia aquell 77. I jo anava allà amb el caset a gravar-lo, a entrevistar-lo, i el Pubill, el Josep Maria, em portava. O també anàvem a gravar i a entrevistar la Sara Montiel al Teatre Apolo, al Paral·lel. Coses ben diferents, però, en definitiva, el Pubill, com sempre l'hem anomenat a casa, ha estat sempre un referent de persona oberta, inquieta, que no parava, i la seva vessant artística, com a artista aquí al poble, ha quedat ben present, com sabeu, en diversos punts de Molins, que podem seguir veient els seus murals i la comarca, i és una bona forma de recordar-lo. També recordem el Josep Maria Pubill i Benages. I la Fira de la Candelera ha estat sempre, com hem dit abans tots, un punt d'inflexió en el calendari. Quan arriben aquests dies, recordes els refranys de Joan Amades. Si la Candelera plora, el fred és fora. Si la Candelera riu, el fred és viu. Per això he consultat avui a l'experta, la nostra estimada meteoròloga, la gran Mònica Usart. I m'ha dit, l'he consultat, que clar, falta una setmana, m'ha dit que encara falten molts dies i que els mapes poden canviar, però que sembla, atenció, és una molt bona notícia, que els dies de la Fira, en aquests moments els mapes diuen que no plourà, Això és el que indiquen de moment els mapes. Únicament possibilitat de pluja, m'ha dit, la nit de dissabte al diumenge. Estem tan dins, si és la nit del dissabte al diumenge. I tampoc massa vent, però sí fred, això sí fred. Així és que aquest any es veu que riu, Fred normal per l'època. Abrigats, ja està. Abrigats i a passejar per la Fira i seguir les prediccions, com ha dit la Mònica, perquè la setmana es presenta amb bastants canvis, que és el que passa ara amb això del canvi climàtic. 175a Fira de la Candelera amb un nou logotip, obra de la molinenca Mariana Rodríguez. Reflecteix comerç, vinicultura i tradició agrícola. Nova exposició interactiva, com ha dit l'alcalde, planter innova, centrada en el paper innovador del sector agrari. Està en atenció del Tour de França, exterior edifici del Molí, perquè enguany el Tour de França, una etapa passa per Molins. Oh là là, oh là là! Ça c'est magnifique! Oh! Congratulations! Oh là là! C'est incroyable! Le Tour de la France à Molins de Leroy. De Leroy, de Leroy. Sabi que diguin de Leroy.
I la producció, que això també em fa molta il·lusió, d'un documental, com ja s'ha esmentat, de la 175a Fira i del llibre. La Fira dels Vins, que se centra en els vins escumosos. Fira convidada, com molt bé ha explicat la regidora, la Puríssima, enhorabona per aquests 80 anys a Sant Boi de Llobregat, Baix Llobregat, la nostra comarca. La fira és única, està declarada d'interès nacional. Enhorabona al regidor de Fira, Ivan Mustieles, i a tot l'equip per fer-la possible, per aquesta gran feinada que feu. I a partir de la propera setmana, cada dia, més de 300.000 persones visiten la Fira. Des d'aquest pregó us convido a gaudir-la, a viure-la un any més, un any molt especial. Recordeu la tradició, poseu passió i penseu en el futur. Visca la Fira de la Candelera, visca Molins de Rei. Moltes gràcies per acompanyar-nos. D'aquest dia tan especial. Un obsequi que, per cert, és obra d'un artista local i fet 100% amb materials orgànics i sostenibles. All good things. Gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Uau. Gràcies. Un fort aplaudiment per aquest pregoner. Gràcies. Anem ja acabant aquest acte i aprofitant que estem en tan bona companyia, també convido a pujar els portaveus dels grups municipals i la resta d'autoritats assistents per fer-nos una foto de família. Que això vol dir una foto de grup i després un selfie amb totes les persones que ens heu acompanyat. Si us plau, aneu pujant. Gràcies. I si compartiu alguna coseta a les xarxes, no us oblideu de fer servir l'etiqueta #FiraCandelera. Un fort aplaudiment per tots ells, mentre els fan la foto. Moltes gràcies. I ara sí, fins aquí el pregó de la 175a Fira de la Candelera. Moltes gràcies a tothom per venir i acompanyar-nos en una nit tan especial. A la sortida podreu prendre una copa de cava i un tall de coca cortesia de la pastisseria Cardona. Molt bona fira a tothom! Bien.